Hola, Joan, què tal? Com estàs? Doncs mira, me n'anava a la feina i anem a preparar un plat que vaig a ensenyar-vos. Avui anem a descobrir la gastronomia típica del teu poble. I què farem? Olleta de blat, que és molt típica d'ací de Benimantell. Ben típic d'ací de la comarca, però primer una bona compra, no? Perquè ací teniu un lloc que és com un emblema del poble. Sí, primer hem d'anar a comprar un poquet a la tenda del poble. Doncs ara, anem. Va. Juan, i que importants són els comerços com el de Patricia per fer la compra, no? Són molt importants, sobretot per a un pobre xocotet que no mos falta ningú servici. La gent major està molt contenta perquè fem també el servici a domicili, la gent que vol, clar. I la joventut també s'anime? Sí, també n'hi ha molta joventut per ací. Bueno, per fer esta olleta que farem avui, què es fa falta? Doncs mos fa falta, en primer lloc, uns fresols, que ara Patricia mos posarà, i després també les verdures. Sí, tenim tota la verdura, la duem tots els dies i sempre és de la comunitat i quan tenim així en la vall pues van duent tots els agricultors i ho comprem així. Mira, ja tenim per ací ben bona, no, esta? Sí, boníssima. Què li aporta això a la olleta? Pues jo pense que li aporta tot, Tot, no? perquè tots els si no du ingredients. les verdures de la zona, perquè realment la olleta és un arròs amb fesols i naps que utilitzaven el que n'hi havia a la zona. En la zona tenien bledes i penques, i era el que gastaven. I ho cuinen molt per ací, la gent, aquest tipus de plats. Sí, moltíssim. I gent que va a dinar a restaurants. De vesprà, normalment, quan és la setmana de la olleta i el dissabte de vesprà, la gent a comprar el blat. Ja jo ho crec que avui tenim. compra ben completa, no ens deixem res. No mos deixem res. Vale. Quan anem a Moltes la casa, no? gràcies. Vinga, gràcies. Adéu. Joan, avui anem a fer la olleta com la feia ma mare. Ma mare posava un poc d'oli en cru i anem a posar, primer que res, el fresol, ara el blat. Té que estar a remulla com a mínim la nit anterior, perquè el blat necessita moltes hores de cocció, per almenys 3 o 4 hores de cocció. Pues bueno, fiquem a treballar un poquet perquè cal pelar les penques encara i anar preparant un poc, no? Antes de ficar-nos a l'olla. Molt bé. Així també el peuet, que li costarà un ratet, això... Sí, això li costa un ratet. Posarem, pues, 3 o 4. Per 4 persones, pues 4 o 5 trossets. Una per cap, Sí. per no quedar-nos en fam. Per no quedar-nos en fam. I ara ja anem a afegir-li el resto. El que t'he de dir dins una olla talla sa fruita. Juani, damunt té un plat amb molta història, eh? Té molta història perquè és molt antic. Resulta que en algun temps no n'hi havia arròs, sí, en esta zona. No n'hi havia arròs i entonces el arròs és més per a València. Entonces les persones van tirar mà de lo que tenien. I què tenien en el bancal? Bledes, penques i blat. I entonces van començar a fer un guiso en ell i van començar a posar-li cerdo per distingir-se de bonos. Damunt Benimantell ara s'hau ja coronat com a un dels pobles on Sí, millor ens hem especialitzat en l'olleta de blat, perquè té un sabor molta cereal. És com si duguera xocolata. Bé, si el xocolata no m'ho vull perdre, a veure si tens raó, d'un plat d'una dona cuinera avui, a veure. Cert, un sabor de cereal, xocolata, ben bo, sense portar-ne. Moltes gràcies. Que me convidis a berenar